Uns premis amb nom propi. Antoni Roig Rosselló, sacerdot carmelita i vicenc, autor del llibre Todos los parques no son un paraíso, en què reflecteix la seva lluita interna entre la vocació religiosa i l'amor homosexual i que li va suposar la seva expulsió de l'ordre religiós. Hermanar mi fe religiosa, que he mantenido siempre, con todo lo que me ha venido encima, es que realmente no se lo deseo a nadie. Era morirse. Me morí i ressuscité. I aquí estic. Amb Antoni Roig com a referent, sa Clau de Sarmarí ha volgut reconèixer aquelles persones que han lluitat per la igualtat i els drets de la comunitat LGTBI+. I ho ha fet des de Formentera. Perquè Formentera és una illa triplement discriminada i quan nosaltres fem la valoració de lo que han invertit entre els municipis i el Consell d'Eivissa i el que ha invertit el Consell de Formentera en proporció, és molt més. I precisament la Formentera és una de les guardonades, Azucena Carrasco, per la seva tasca com a tècnica d'igualtat al Consell Insular. El Premio Aliada pues me hace mucha gracia porque es verdad que yo siento una alianza muy especial con este colectivo. També s'ha valorat la feina d'Uge San Gil, actual presidenta de la Federació Estatal LGTBI+. També se puede hacer activismo estatal desde otros lugares de España y con otras visiones que no sean Madrid. El Premi de Memòria Històrica va ser per François Roseras i a títol pòstum també es va reconèixer l'assagista i poeta Nora Albert.